és el centre d'operacions, diguem. Sí. El Circ Cric, que de fet és dels teus pares, el Tortell Poltrona i la senyoreta Titac, però tu vius a França. Per què França? Perquè quan vaig començar a voler fer circ, i sí, que vaig començar a voler parar a l'escola i interessar-me per això, i començar a fer una companyia, els meus pares em van dir, bueno, fes-ho però no ho facis com nosaltres perquè hi ha escoles. Aquí no n'hi ha, però a França sí. Es va apujar en un moment donat que aquí no es va fer. Això és perquè aquí no ens el prenem en sèrio, el circ? Bueno, sempre ha tingut... Sí, de fet, allà és on va començar a ser un art noble i on aquí es va quedar una mica un art pobre. Però això va canviant mica en mica, em penso. Creus aquí, que anem aquí entenent que el circ també és un art noble? Sí, bueno, sí, jo, depèn de qui, no? Això anem entenent. Tu ho entens? Jo ho entenc. Jo ho entenc, jo també. Creus que som la majoria, llavors, que ja ho entenem? Els que estem aquí, sí, ara sí. Els que estem aquí, tu i jo? Jo som la majoria, ara mateix. Vas saber sempre que et dedicaries al circ? O hi va haver-hi moments que em vas fins i tot renegar? Quan era petit, sí. No és que no m'agradés el circ en si, sinó que el fet de veure un mateix espectacle 300 vegades ho trobava una mica avorrit. Em feia més ganes de veure un senyor amb corbata, ben vestit, i que arribava al col·le ben pentinat, i no sé què, que el que vivia jo, però... perquè som una mica així, tots plegats. Sempre volem el que no tenim. És que és una mica això. De fet, amb la teva companya, la Camil, teniu la companyia Baró de Bel i, per tant, sou companys, diguem, professionals artístics, companys a nivell, diguem, de família i pares de dos nens. Com es porta tot això i on estan els límits? Bueno, intentem separar les qüestions per intentar de veure-hi una mica clar. Què us distingeix? Què us fa diferents? Bueno, això és una mica una pregunta que nosaltres intentem evitar. Vull dir que ens la fem, però que al mateix temps no intentem respondre per no encaixar-se en un lloc, de no dir, val, doncs Baró de Bel serà això, i llavors ens passem 10 anys fent això. Per tant, és la recerca i l'evolució constant. És el que a nosaltres ens agrada. Per exemple, podríem dir que ara el circ que fem, o els espectacles, les últimes peces que hem fet, l'animalitat, la transformació, la gestualitat, són coses que estan molt presents, però abans hi eren menys i en el futur igual hi seran menys. També la manera que tenim de treballar amb els animals és més un animal actor. I què s'aprèn de treballar amb animals actors? Nosaltres tenim la sensació que s'aprèn molt. Que s'aprèn molt en el sentit de la justesa, del fet que ells, els animals, quan estan a l'escenari, no és que no sentin res i que els és igual, sinó que són sempre justos. Aquesta justesa que els actors tenim sempre de dir, hosti, avui estava just en el fil, no? En el punt aquest de... Era just, és una mica el que crec que tots busquem, no? El fet de sentir-se que estem vivint o deixant-nos atravessar per algú a nivell actoral que ens posa en un punt que som justos, que no estem ni sobreactuant o al revés, de no deixar sortir les coses, ells en aquest sentit no amaguen res. Per tant, els animals, quan parles de la justesa, d'aquest concepte de justesa, vol dir que ells no pateixen pànic escènic? No tenen nervis abans de sortir a l'escenari? Home, ells saben molt bé el que està passant, però ells tenen altres referències, en el sentit de que ells saben el vent, són els sorolls, són coses, però no tenen aquesta noció d'intel·lectualitat que tenim nosaltres d'imaginar-se que això podria passar, i llavors quan vindran ja estàs anant massa endavant per estar massa enrere, i llavors aquest punt que dèiem del punt mig d'equilibri. Clar, i el contacte amb ells m'imagino que fa que vosaltres us aneu també d'alguna manera empapant d'aquest sentit més físic. Sí, jo penso que sí. Que va molt bé per la vida en general, també, això, no? Sí, sí. Per no pensar tant. Sí, de fer-se mal, no? A vegades et pots anar a fer mal en llocs que no cal, és tenir una mica...
aquesta força de dir, no, pues estic bé i no, ja està, no, no passa res, i assumir, i això assumir-ho, aquesta pressió. Aquest punt també d'abstracció, no? De concentrar-se en l'aquí i en l'ara. Perquè, de fet, si ens concentrem en l'aquí i en l'ara, tot està bé, no? No, vull dir... És veritat. Sí, fer una mica més confiança. No? Sí, sí. Imagina't. Res més a dir? No. Sí, de fet, quan no hi ha paraules, a vegades és millor.